La llum ha estat sempre un dels grans punts centrals d'estudi de la física, des de la seva relació amb l'electromagnetisme fins al desenvolupament de la fotònica per entendre les seves propietats més fonamentals, passant per l'estudi de l'òptica per aconseguir controlar el seu camí i permetre'ns així, per exemple, veure millor. I com hem pogut veure als últims vídeos de relativitat, la llum pren un paper crucial a l'hora d'entendre el temps i l'espai, perquè la seva elevada velocitat quan està al buit passa a considerar-se constant en tot sistema de referència. En aquest punt ens podem preguntar, com s'ha aconseguit mesurar una quantitat tan ràpida com la llum, que és la velocitat màxima mai mesurada? Doncs en aquest vídeo plantejarem com es pot mesurar correctament, com es va aconseguir mesurar a l'època i reflexionarem sobre les conseqüències d'aquest valor i procediment. Com anem, amics? Soc Lobon Jord i en aquest vídeo analitzarem, aprofitant que tenim nova il·luminació, com es mesura la velocitat de la llum. Mesurar velocitats? Fàcil! Encara que sigui per mesurar la velocitat de la llum, sempre podem agafar un punt A i un punt B, separats per una longitud L, i mesurar amb uns rellotges, que ara ja per fi considerarem digitals, els temps en què la llum passa pel punt A i pel punt B. Aleshores, podem calcular la velocitat amb l'expressió més bàsica de la física. La velocitat que porta la llum serà el desplaçament sobre el temps transcorregut, és a dir, la distància L sobre el temps indicat quan ha passat pel punt B menys el temps indicat quan ha passat pel punt A. Senzill, oi? Incorrecte. Aquest concepte no ens funciona degut al postulat d'Einstein que indica que la velocitat de la llum al buit és la mateixa en qualsevol sistema de referència. Si la velocitat de la llum al buit és sempre la mateixa, independentment de si nosaltres ens estem movent o no, hauríem d'observar que la llum triga sempre el mateix en viatjar entre els mateixos dos punts, però mesurar-ho amb dos rellotges és un problema perquè no podem assegurar la seva sincronització. I això ho vam veure explícitament en el vídeo anterior amb l'experiment teòric de la vara de mesura. El temps que triga la llum en anar d'un punt a l'altre, mesurat amb dos rellotges, és diferent segons si ho mesurem des d'un sistema de referència en repòs o des d'un sistema de referència en moviment perquè els rellotges deixen d'estar sincronitzats. La sincronització dels rellotges només la podem assegurar en un únic sistema de referència particular i si mesurem la velocitat de la llum d'aquesta manera, només la podem donar per vàlida en un únic sistema de referència. És a dir, la mesura no és ni universal ni general. Així doncs, pel simple fet de tenir dos rellotges diferents en la mesura, no podem fer servir els temps alegrement en la mateixa expressió, ja que no podem garantir la seva sincronització. D'acord, doncs si el problema és fer servir dos rellotges, utilitzem-ne només un. Posem un detector de llum al punt A i un al punt B. Quan la llum passi per aquest detector, enviaran una senyal al rellotge central, de manera que tindrem el temps del punt A i el del punt B en un únic rellotge. Això funcionaria, oi? Doncs tampoc, perquè el problema no és tenir literalment dos rellotges, sinó tenir dos temps interns diferents. El detector A envia la senyal quan ha detectat la llum en un cert moment del temps propi de A. Imagineu-vos un rellotge intern dins del detector i el detector B ho fa de la mateixa manera en el temps propi de B. El problema és exactament el mateix que l'anterior, amb la complicació afegida que cal detectar la llum i enviar-la a un sistema central. Llavors, intentem-ho només amb un temps intern. Si agafem una persona amb un rellotge i el fem córrer a la velocitat de la llum, podrà mesurar els moments en què passi per A i per B des d'un únic temps propi. Ara sí, oi? Doncs fer-ho així soluciona efectivament el problema dels temps únics, però genera dos immensos problemes addicionals, que ja veurem detalladament en futurs vídeos, però que es resumeixen de la següent manera. Portar una persona corrent a la velocitat de la llum és un repte fascinant perquè caldria energia infinita, però és que a més, les distàncies entre els punts A i B variarien per la persona que corre respecte des d'un observador extern, cosa que complicaria encara més els càlculs. Així doncs, mesurar la llum des d'un sistema en referència a la velocitat de la llum tampoc és viable. Bon dia, què fem llavors? Si no podem moure'ns a la velocitat de la llum, l'única manera de mesurar-la utilitzant el mateix temps propi és aconseguir mesurar la llum dues vegades al mateix punt. Podem aconseguir-ho, això? I efectivament, podem fer-ho perquè tenim miralls. Els miralls reflecteixen la llum fent que canviï de sentit, a priori sense modificar-ne la velocitat. Així, si la llum surt del punt A fins al mirall al punt B i torna fins al punt A, recorre dues vegades la distància L. I com que ara sí que podem mesurar el temps des d'un mateix punt, tenim també el temps que ha trigat en anar i en tornar. Si tenim el desplaçament que és dues vegades L i tenim el temps que ha trigat en anar i en tornar des d'un mateix punt, podem calcular la velocitat de la llum al buit utilitzant l'expressió que la velocitat és el desplaçament sobre el temps transcorregut, però només si es mesura des d'un mateix punt.
Magnífic, ja tenim sobre el paper la manera correcta de mesurar la velocitat de la llum. Ara només toca posar-ho en pràctica. I a mitjans del segle XIX, prèviament als postulats d'Einstein, ja es va veure que posar en pràctica aquesta manera de mesurar la velocitat de la llum al buit no era gens senzill. Aviat es va veure que utilitzant rellotges que mesuressin segons necessitarien configuracions amb distàncies de l'ordre de centenars de milers de quilòmetres i que si volien utilitzar distàncies de l'ordre de metres necessitarien uns estris per mesurar el temps amb una precisió impensable a l'època. Aquí va ser on Fizeau va idear un experiment increïblement brillant per mesurar la velocitat de la llum amb miralls utilitzant un element molt particular, una roda dentada. Anem a veure com s'ho va idear. L'experiment de la roda dentada de Fizeau consta de dues parts. La primera, relacionada amb la generació i l'observació de la llum, i la segona, que tracta sobre la interacció de la llum. La primera part consta d'una font de llum, que té la funció de generar llum cap a la nostra dreta, d'un mirall semitransparent amb la funció de deixar passar la llum que volem observar cap a la dreta i reflectir-la 90 graus quan aquesta torni, i d'una pantalla o punt d'observació per observar la llum reflectida al mirall semitransparent. Pel que fa a la segona part, la d'interacció, tenim un punt A i un punt B separats per una distància L. Tenim un mirall al punt B que canviarà el sentit de la llum que li arribi de l'esquerra i al punt A hi tenim les dents d'una roda dentada que està girant a cert nombre de revolucions per segon conegut i que s'anirà augmentant a voluntat. I quina és la idea? Doncs una de brillantíssima. L'objectiu és aconseguir trobar la velocitat de rotació de la roda dentada, és a dir, el seu nombre de revolucions per unitat de temps, tal que la llum que aconsegueixi passar per un espai entre dents de la roda quedi bloquejada per la següent dent immediata quan la llum torni del mirall. Girant la roda en aquesta velocitat de rotació, no s'observaria llum en cap moment en el punt de mesura, ja que la llum que travessi la roda i arribi al mirall toparia amb la següent dent com hem vist, o la llum xocaria contra una dent de la roda inicialment i no arribaria mai al mirall. Un cop trobat aquest valor per la velocitat de la roda en què no s'observa llum, podem jugar amb els seus valors per modificar la configuració i observar comportaments diferents. Si es duplica aquesta velocitat, la llum que passa per un espai entre dents hauria de passar pel següent espai entre dents quan torni al mirall i hauria de ser visible al punt d'observació de forma intermitent. Triplicant la velocitat inicial mesurada s'hauria de tornar a no detectar llum, perquè la llum que passa reflectida toparia amb la segona dent, quadriplicant la velocitat tornaria a passar pel següent espai, etc. I quina relació té la velocitat de rotació de la roda dentada amb la velocitat de la llum? Doncs només li hem de posar fórmules molt senzilles. D'una banda, com hem vist abans, la velocitat de la llum és el desplaçament sobre el temps transcorregut del punt A al punt A, és a dir, 2 cops la distància L sobre delta T. O, equivalentment, el temps transcorregut de la llum en anar i tornar delta T és 2 cops L sobre la velocitat de la llum C. D'altra banda, la roda dentada triga un temps T en fer una revolució sencera, és a dir, que giri completament per les n dents i els n espais que tingui la roda. Si en lloc de fer una volta sencera per a que giri n dents i n espais volem que giri només una dent i un espai, el temps serà delta T' és T sobre n. I de la mateixa manera, si el que volem és que la roda giri només una dent o només un espai, amb l'objectiu que la llum que travessi l'espai d'entre dents acabi xocant amb la dent contigua al tornar, el temps que necessita serà la meitat del temps anterior, és a dir, delta T igual a T sobre 2n. Igualant les dues expressions pel temps, que és equivalent a demanar que el temps en què la llum va i torna de la roda dentada sigui el mateix en què la roda gira una dent, obtenim que 2L sobre C és T sobre 2n. I si veiem la velocitat de la llum C, obtenim que C és 4LN sobre T, és a dir, 4 cops la longitud L pel nombre n de dents de la roda dividit pel temps que triga la roda en fer una volta sencera. Llavors, Fizeau va preparar l'experiment tal que la distància L fos 8.633 metres, la roda dentada tingués 720 dents i va trobar experimentalment la freqüència d'oscil·lació necessària per bloquejar la llum, que és per definició la inversa del temps que triga la roda en fer una volta, a 12,6 revolucions per segon. Fent els càlculs, li va sortir un valor d'uns 313.274 km per segon, que es desvia només un 5% del valor conegut actualment, però que és un valor impressionant tenint en compte que utilitzava tecnologia de fa 150 anys. Mig segle després, Cornu va replicar l'experiment de Fizeau amb una metodologia de mesura més precisa i va obtenir un valor de 300.400 km per segon, ara només un 0,2% per sobre del valor conegut actualment.
Així doncs, l'experiment de Fizeau ens serveix perfectament per trobar un resultat per la velocitat de la llum compatible amb els postulats de la relativitat d'Einstein. Ara, però, ve la pregunta del milió. Podem afirmar realment que la llum té una velocitat d'uns 300.000 km per segon, tal com ens indica l'experiment de Fizeau? És a dir, és realment la velocitat de la llum el que hem mesurat? Doncs per donar una resposta real hem d'entrar lleugerament al terreny de la filosofia i hem d'aconseguir entendre bé què és el que hem mesurat. Des de l'inici, nosaltres buscàvem el valor de la velocitat de la llum, que es defineix com la distància entre un punt A i un punt B, sobre el temps que triga la llum en recórrer-la. No obstant, el que realment hem mesurat no és la velocitat de la llum en anar de A a B, sinó que és la velocitat de la llum en anar i en tornar, i per tant recórrer el doble de distància en el doble de temps, i que equival a la velocitat mitjana entre els dos trams. I podríeu dir que no passa res, que si la distància d'AB és igual a la de BA i triguen el mateix, la velocitat com desplaçament sobre el temps és efectivament igual a 2 cops el desplaçament sobre 2 cops el temps. Però aquest petit matís en el concepte fa que considerar que la llum trigui el mateix en anar i en tornar equivalgui a considerar que la llum viatja a la mateixa velocitat en totes direccions. I podria perfectament no ser el cas. Podria ser que la llum tingués una direcció de propagació preferent i viatgés a diferents velocitats en diferents direccions i que no hi hagi manera de mesurar-ho empíricament. Per veure-ho, agafem el cas de la llum que viatja del punt A a B i torna, i en mesurem la velocitat. Si considerem primer que la llum triga cert temps en anar i el mateix temps exacte en tornar, estarem treballant el cas que la llum viatja a la mateixa velocitat en totes les direccions. Les velocitats pels trams AB i BA seran iguals i la velocitat mitjana serà simplement la del valor mesurat, com hem treballat fins ara. Ara, en lloc d'això, imaginem que la llum té preferència per viatjar cap a la dreta i considerem que la llum en anar té, per exemple, una velocitat 3 mitjos del valor mesurat i en tornar té la meitat del valor mesurat. La velocitat en el tram AB és el triple que en BA, de fet AB seria una velocitat ultralumínica, però la velocitat mitjana, que és l'únic que realment podem mesurar, seguirà sent igual a la mesurada i no tindríem manera de saber si la realitat és un cas o és l'altre. O portem-ho al cas extrem. Podríem tenir el cas en què la llum viatja a la meitat de la velocitat mesurada per anar de A a B i que el viatge de B a A sigui instantani. La velocitat de la llum en el tram BA seria virtualment infinita i, per tant, no podem calcular la velocitat mitjana de la mateixa manera. En aquest cas, la velocitat mitjana l'obtindríem en fer el desplaçament sobre el temps, que seria 2 vegades L, que és el viatge de A a B i tornar, sobre el temps transcorregut, que seria únicament el temps T a B. Com que la velocitat del tram AB és L sobre T a B, la velocitat mitjana és 2 vegades la velocitat a B i, per tant, igual a la velocitat mesurada. Fins i tot aquest comportament límit de la llum és invisible per nosaltres i no existeix manera de determinar experimentalment si la llum viatja a la mateixa velocitat en totes direccions o si té preferència en alguna de particular. Aleshores, què hem de fer? Hem de considerar que la llum viatja a la mateixa velocitat en totes direccions o cal considerar que pot viatjar a diferents velocitats segons la direcció? Doncs com que no tenim manera de saber si la realitat és un cas o és un altre, cal establir un conveni sobre com viatja la llum a les nostres teories, ja que les equacions poden ser més o menys complicades, però descriuran la física equivalentment sempre que siguem consistents. Nosaltres, per simplicitat, treballarem sempre considerant que la llum viatja sempre a la mateixa velocitat en totes les direccions. En aquest vídeo hem vist que, degut als postulats d'Einstein, mesurar la velocitat de la llum no és una tasca tan senzilla perquè no la podem mesurar només en una direcció, només es pot mesurar d'anada i tornada. També hem pogut veure com la va aconseguir mesurar correctament Fizeau fa segle i mig i finalment hem vist les subtileses de la mesura i la seva interpretació. Tot això perquè la velocitat de la llum agafa un rol protagonista a la teoria de la relativitat i que, com veurem als propers vídeos, serà crucial a l'hora de definir les nostres equacions. Si us ha agradat el vídeo, deixeu un m'agrada, subscriveu-vos al canal i compartiu el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu, amics!